Anem a jugar. No, no me avellis. Va, vinga, anem a jugar. No, deixa'm. A què jugaves quan eres petit? Jo? Jo volia ser un cavaller del desert. I també m'agradava jugar amb una càmera. A mi m'agradava el teatre de titelles. I a quan vull, què passarà? Passarà? Què passarà? I a quan vull, què passarà? Què passarà? Què passarà? Andy Smith, la seva joguina preferida, la videoconsola. Una consola de joc o una videoconsola és una màquina electrònica dissenyada per a jugar a videojocs o jocs electrònics. El dispositiu de sortida és una televisió o un monitor d'ordinador. El dispositiu d'entrada principal és un controlador. Anna Alós, faninots amb plastilina. La plastilina és un material plàstic de colors variats, composat per calci, vaselina i àcid esteàric. Va estar inventada en 1880 per Franz Kolb, un farmacèutic de Múnich. Avui en dia es fa servir com a joguina per als nens i també per a la realització de maquetes. Maxene Kumba. L'única joguina que en té és l'AK-47. L'AK-47 és un fusell d'assalt soviètic dissenyat en 1947 per Mikhail Kalashnikov. Des de l'antiga Unió Soviètica es va distribuir a molts països, ja que és una arma molt lleugera i fiable. Pot arribar a un blanc humà a més de 400 metres. Avui en dia és l'arma més utilitzada pels nens soldats de l'Àfrica i Àsia.